La situació és complicada de collons i ho saps molt bé, coi, és una merda. Et sents tan brut com quan tu fas els pantalons. Sense l'alcohol no ets més que un fleuma. Et creus trencat, et creus ben acabat, i deixa'm dir que això és veritat. Que què? Noi, estàs fotut, ben fotut, noi, i no saps com fer-t'ho. Això és tot, ets un figaflor, Ei! un borratxo igual que jo. Gràcies, idiota. Un fotut, perdut, que no sap fer res més que beure i sempre acabes vessant llagrimetes, però tranquil, pots comptar amb mi. I això m'ha d'animar, tio? Pensava que era l'únic tòtil amargat, amb l'ampolla buida i pel terra. Però vinga, aixeca't, nano, creu-me i treu-li el tap. Omple-la de vida i no de merda. Jo m'he venut a un capullo integral. Doncs mira, els dos estem igual. L'has cagat. No hi estem fotuts, ben fotuts, no hi és igual que siguis Un imbècil menja polles? nano, per mi genial. Ben fotut, carinyo, i a sobre un tros de zap. Però ara veig que no sóc l'únic A brètol. tots dos ens va igual. Jugant he après a relaxar-me. Doncs jo, cardan, no he pres encara, perquè em tiro a tot el que es mou. Clar que sí, nano, canta fort, som-hi! Jo no tinc verge cap orifici. Jo no tinc ànima per bici, el diable em va guanyar. Estem fatal, la vida és molt difícil. No hi estàs fotut bé. Fotut, noi, però és possible que sí. Ens emmerdem junts, al final veurem la llum. És hora de deixar enrere la tristesa i estar